Benvinguts i benvingudes al Movem Fitxa! M'he cansat, m'he cansat. Programa 34. Compte enrere. Deuen quedar més o menys uns 10 programes per acabar temporada, Bueno, estem tristos. Us haig de dir una cosa, que estem molt contents. Estem molt contents i molt animats, perquè la setmana passada, després del programa, un dia o dos després del programa de la setmana passada, ens van dir que estàvem nominats als Premis Crit, que organitzen, entre altres, 3CAT i la Generalitat de Catalunya. Home! Molt fort, això, molt gros, Álvaro, això és molt gros, Sí, mira, aquí es veu, no? Les nominacions, aquí es veuen. Els altres companys també, aplaudiment per ells. Que sí. I això es donarà aquest dijous. Per tant, aquest dijous veurem si ens el donen o no ens el donen. Què ha passat? Què ha passat? Hem tornat a començar el programa o què? No, ha sigut un botó. Un botó. Hi ha tants que al final... Com estàs, tio? Estàs content de la nominació o què? Molt bé. N'hi ha una aquí que sembla... Pensava que era el Luis Micho, però no? No. El Luis Micho no crec que estigui volem que nominat. guanyi, no? A part, no deu fer contingut en català. No. Segurament que no. Estaria bé guanyar nosaltres, ja que estem nominats. Home, estaria guai. Seria xulo. Ja tenim una opció de 5. Sí, no està mal, el 20%. Per tant, el dijous ho sabrem, la setmana que ve us direm si hem guanyat o us farem un programa sense dir si hem guanyat o no. O no direm res, ja està. Anem a començar, Álvaro, o què? A tope. Sí? Som-hi. Som-hi? Doncs que comenci el Movem Fitxa. Som-hi! Anem a començar i, com sempre, anem a presentar un jugasso per recomanar com a recomanat de la setmana. A més, avui em fa molta il·lusió perquè tindrem la persona que l'ha creat en aquí. I a part, em fa molta il·lusió, després en parlarem una miqueta més, perquè aquest joc el vaig provar quan era prototip i em va agradar molt. És el Himizu. Aplaudiment per ell. Vinga, va. És un joc... Vaig molt ràpid, perquè després en parlem molta estona i us ensenyarem a jugar, inclús, d'acord? És un joc que se'n diu estil abstracte. Què vol dir això? Segur que molta gent ha jugat a jocs abstractes. Heu jugat a escacs? Doncs heu jugat a joc abstracte. És un joc d'aquest estil. Hi ha dos personatges molt concrets, que és el foc i l'aigua. Un vol intentar que no hi hagi foc i el foc vol intentar cremar-ho tot. Aquesta és la idea. Si el foc ho crema tot, guanya. Si l'aigua aconsegueix que no hi hagi foc, guanya. Sí? El Himizu hi jugarem després i pot ser que algú de vosaltres el guanyi tot, El Himizu com a recomanat de la setmana. Toma ja. I anem a començar, abans de presentar el creador del Himizu, anem a presentar un divulgador que coneixeu molt bé, la gent que segueix el Movem Fitxa, i que contesta les vostres preguntes. Fort aplaudiment per en Gerard Ribas! Fort! Sí. Què tal? Gerard, com estàs? Què tal? Home! Me l'agafo. Aquí hi ha un gag intern, Hauria d'haver vingut així. Exacte. Gerard, la gent ja et coneix. Sí, exacte, pel carrer. Sí, no? T'estan parant ja, no? Absolutament. Comença a dir, Gerard! Exacte. Explica'm coses. És fort, no, això, o què? Com et sents tu després d'això? Bé, molt content, home, clar que sí. Portem ja uns quants programes. 34? Imagina't. T'imagines? Hosti, te'n recordes quan vam començar que no se'n sentia ni bé? El programa. I ara se sent prou bé, no? A l'inici. Tens més preguntes aquí? Sí. Avui sempre partim de les preguntes i avui he vingut amb això Entre mans, és que molt, que la gent et pregunti coses i tal. Home, clar, i tant. Que guai. N'haig d'agafar una? Sí, i tant, anem a veure, farem com sempre, agafem i mirem a veure què ens pregunta l'audiència. La llegeixo? Home, i tant, per això està. Hola, Gerard. Estaria bé que la llegissis tu, si fica hola, Gerard. Ja, és cert. No, la llegeixo. Al Movem Fitxa venen moltes editorials. És veritat. Ens expliquen els jocs que publiquen i lo xulos i meravellosos que són. També és veritat. És cert. Tots els que venen al programa semblen molt divertits i fan molt bona cara. No tots. Aviam, digues noms. Diu, sembla... No direm noms. Diu, sembla que no currin. Pues això, Em podries explicar quina és la feina en si d'una editorial? Hi ha molta feina a fer o tot és jugar? Diu, merci, Jordi, Soriguera, Calaf. Oh, molt bé.
O sigui, es pensen que no carden res. Bueno, no ho sé, deuen venir aquí, tots és veritat que són molt divertits, parlen de jugar jocs, i és veritat que, doncs mira, el Jordi pensa, hòstia, realment, el joc és només jugar partides i me'n vaig a casa, són les 5 i plego, i home, doncs potser val la pena fer-ho servir com a excusa per explicar una mica. Avui tenim una editorial, a més, també els hi podem preguntar, El millor serà que jo t'expliqui coses de com treballen i que ells vinguin i diguin és totalment al revés. Jo crec que els has de preguntar si és veritat o no. Anem a veure la teva versió i després veiem si o els donem això i quan alguna sigui mentida van apretant el botó per dir no és cert. Escolteu bé, per allà, Álvaro, escolta bé això. Jo abans inclús de començar a explicar el procés de quines coses fan, volia explicar 4 números. He estat buscant si hi havia números per entendre el món editorial, com és, si és gran, si és petit, i no hi he trobat, no hi ha com molts estudis, però sí que hi ha un estudi de fa 5-6 anys, que jo crec que ens pot ajudar a posar una mica de context sobre si són de llum a la grans... Exacte. Sense... No es pot dir que això tira cap a llum a la foscor sense... No diem res. Ok, no ho volem... No ho volem dir. Doncs per entendre una mica com és el sector. No? Llavors, diré 2 o 3 xifres simplement perquè sortien en aquest estudi i penso que és important perquè entenguem una mica com és. No? Per exemple, diuen que la meitat de les editorials que existeixen a l'estat espanyol factura menys de 50.000 euros. Ostres! I tenen el 63% menys de 5 treballadors. O sigui, què ens ve dir al final? Que és un món on hi ha moltes editorials petites, diguem, que suposo que comencen per l'amor als jocs de taula, perquè els agrada, o perquè s'autopubliquen, o perquè veuen algun joc i tal, i que després, òbviament, en coneixem de grans, també, i tal, no? Però clar, que hi ha una part, si fem, que, ostres, que és petita. Jo crec que és interessant per veure que hi ha molta part, el que sempre diem que moltes coses no estan professionalitzades tampoc a nivell d'autors, és en el fons perquè, clar, perquè el sector també és com és normal. Ante això, a mesura que la demanda vagi creixent i que el negoci vagi creixent, entenc que tot serà diferent. Hi ha grans grups, hi ha Asmodis, després hi ha De Beers, o sigui, hi ha grans empreses, però també hi ha empreses molt petites i també hi ha empreses mitjanes. Després ens explicaran potser on estan. Aquesta del blanc i el negre i on es troben. El que dèiem, o sigui, la meitat factura 50.000 euros o menys i un 25%, és a dir, una quarta part factura més d'1 milió d'euros. O sigui, clar, està molt polaritzat. Canvia la cosa, diguem-ho així. De 50.000 euros, un 25% són més d'1 milió. Exacte. Però que són xifres així petit, saps? O sigui, són modestes. Quan vas a empreses més grans, altres sectors, lògicament les xifres són molt més altes. Tenia també alguna altra xifra que ens deia, no? Diu que es publica per editorial una mitjana de 3,8, és a dir, 4 jocs l'any. Però clar, jo recordava que quan va venir l'Enric aquí fa 3 setmanes, ell deia, nosaltres som una editorial molt petita, publiquem molt poca cosa, publiquem 2-3 jocs l'any, deia. Mira, més o menys és això. Clar, penso, ostres, llavors perquè la mitjana sigui 3,8 vol dir que aquest 25% en deu publicar 100 de títols l'any, no? Vull dir que ja està molt bipolaritzat, diguem-ho així, val? I una de les coses que crec que és interessant que la gent sàpiga, no sé si és conscient o no, és que podríem dir que hi ha com 3 tipus, diguem, d'editorials de jocs de taula, no? Els que, i són els que com a autors, doncs, lògicament, tenim més o tirem com a autors, exacte, és les que publiquen joc propi, que es diu, i també publiquen jocs d'altra gent, no? Ara mirarem què és exactament joc propi. Després hi ha les que simplement porten aquí, per exemple, si soc una editorial espanyola, doncs porto aquí jocs que estan en altres països però no estan aquí. Diguem que no fan l'elaboració de publicar des de zero un producte, sinó que, agafo un producte que m'agrada o funciona, agafo la llicència per portar-lo aquí. Tradueixo... És molt com un llibre, no? Una miqueta és molt similar a un llibre, de moment. Exacte, tu portes la traducció, en aquest sentit, i llavors a partir d'aquí ja el publico. I després hi ha les que, a part de fer això, que poden ser 1 o 2, doncs fan la distribució. És a dir, hi ha una part important que és com això arriba a totes les botigues, si és online, si no... Llavors, clar, hi ha aquesta part, no? Ostres, al final com a autor, clar, editorials, que tots els jocs han de sortir d'un joc propi, és a dir, hi ha algú que el fa, realment, no? Però clar, les editorials d'aquí acostumen, a part de publicar per tot arreu, doncs tenen més tirada o és més fàcil que tinguin el contacte amb els autors per dir de manera locals. I us truquin i us diguin, volem fer? Exacte. O teniu... Bueno, al final ja ho veurem aquí, hi ha uns certs entorns, no? Hi ha uns certs entorns on una editorial pot anar a mirar ostres, aquest joc m'interessa, no? Al final el món és relativament petit, vull dir que entenc que hi ha autors que ja coneixen les editorials, quan tenen una cosa que t'encaixa a tu, doncs ja hi ha un contacte més directe, perquè al final... Es deu coneixent, no? Exacte, al final hi ha una mica així, no?
Però bueno, crec petit, que, és petit. igual com hi ha artistes, cantants que no composen, per dir-ho manera, també hi ha editorials que no creen joc propi, diguem d'una manera, no? Clar, és que hi ha editorials cantants que sí. canten cançons que no són seves. Exacte. Per tant, és el mateix, no? Exacte, llavors jo crec que té mèrit les editorials, sobretot les d'aquí, Tomatoes és una d'elles també, i les que sí, que escolta, que ja que són d'aquí, doncs, hòstia, volen potenciar l'autoria pròpia i l'autor de gent d'aquí. Jo crec que Això és s'ha d'aplaudir, això s'ha d'aplaudir. aplaudiment per elles. I tant. Llavors, ara ens hem de posar en aquest context que és una editorial que publica joc propi, diguem-ho així, és a dir, que vol veure i comença des de zero. Com ho fan, això, no? Com ho fan? Hi ha la primera part, que és la cerca de prototips, diguem-ho així, no? Hi ha una cosa que és curiosa... Què vol dir un prototip? Exacte, que és el punt de... El contracte amb les editorials és, al final, tu tens un prototip, és a dir, una maqueta, tu has creat com a autor un joc, una dinàmica, llavors tu has retallat, has dibuixat, o has fet servir la IA o el Photoshop, el que sigui, tu tens una maqueta retallada amb cartes i tu això doncs, creus que funciona, l'has testejat molt, ara ho veurem i tal, i llavors l'editorial li agrada pel producte que pot arribar a ser. I, de fet, en els contractes amb els autors t'ho posa molt clarament, per dir manera, de jo et pago això per aquesta idea, per aquest prototip, però jo realment faré el producte final. En aquest procés, les decisions de temàtiques, il·lustracions, si he de canviar de llonsis, tot i que en majoria d'editorials és una cosa com compartida, la decisió final és de l'editorial. O sigui, ells volen que en lloc d'aquest prototip... O sigui, a mi em passarà, per exemple, ja en parlarem a la següent temporada, no? Però jo tinc un prototip que sortirà a final d'any, que la meva temàtica de prototip, saps quina era? Quina? Quan tu tires una pedra i rebota al riu. A veure, qui aconsegueix que reboti més cops al riu. Sí. Al final la temàtica acabarà sent endinsar-se en un bosc encantat de nit i a veure qui s'atreveix a endinsar-se més endins. De veritat? I em sembla fantàstic, perquè són superxules i la il·lustració està quedant molt bé. Un temptar la sort serà això, no? Temptar la sort, hi ha una no? mica de tot. Hi ha la tabarra d'aquí uns mesos. Més o menys això, bueno... Però vull dir que ells tenen la potestat de dir, ostres, jo crec que això potser no m'encaixa pel meu... Perquè tu has guanyat alguna cosa, no? Estava esperant quan t'ho diria. Passa. Va. Tira. Si la gent vol saber per què estem rient, i si no ho sap, que miri altres programes. Exacte. Llavors, hi ha aquesta part que dèiem, no? La cerca de prototips. Hi ha fires, igual com hi ha la Fira d'Alimentària o el Mobile World Congress, on tot el sector s'ajunta, hi ha fires també de jocs de taula, tant a nivell nacional, com el DAO, pot haver Interocio a Madrid, com a nivell internacional. Hi ha fires que sentireu, segur que heu sentit l'Aro parlar d'Essen, hi ha Cannes, hi ha Nuremberg, hi ha grans fires on s'agrupa tot el sector, impremtes editorials, els autors també en van. Ja passen moltes coses. És un lloc de contacte, t'ensenyo, no sé què i tal, llavors ells tenen els seus recorreguts. Allà hi ha filtreig, allà. Inclús hi ha una associació de creació de creadors de jocs de taula i també fa la seva pròpia... Com es diu? Ludo. És una associació dels creadors de jocs de taula, intenta defensar una mica la part de l'autoria, intenta generar dinàmiques, assessoria, o sigui, fa una mica la funció de... Hi ha un circuit potent, exacte. Això es nota que hi ha un circuit potent, Llavors aquí vam anar també, vam anar a la seu, és a dir, al final és un entorn que porta editorials, porta autors, porta també els que juguen, i llavors es crea el contacte i tu coneixes gent, ensenyes prototips i tal. Llavors les editorials busquen o fomenten, per dir manera, conèixer els autors per conèixer què hi ha, i quan veuen una cosa que els agrada... Ho compren. Exacte, tenir-ho. Després hi ha una altra part molt important, que és el desenvolupament d'aquests prototips. És a dir, no ens pensem que tot el que li arriba a l'editorial està fantàstic i es pot publicar així demà. Exemples del canvi de temàtica, com diem, ostres, no, jo crec que el mercat va més cap aquí, amb la qual m'interessa més que el tema sigui d'això, ara està de moda això, però també hi ha una part de reglament i de llonsis. Ells al final poden dir, hòstia, això sí, la idea és molt bona, quan hem jugat 5 cops funciona molt bé, però quan el testeges fent un tipus de, no sé, jugant molt agressiu o sent molt d'allò, no funciona del tot bé. Es trenca, no? Clar, es trenca el joc, que es diu molt bé, al final és això, no? Es diu, hòstia, quan jugues d'una determinada manera, el joc es trenca, no funciona bé. Doncs ells són al final que amb tot aquest testeig i amb tot intenten que el producte funcioni bé en totes les circumstàncies, que ningú s'avorreixi, que no hi hagi un entretut molt llarg, ells fan que el producte final sigui el millor possible, no? I això és una feina que en algunes editorials hi ha gent especialitzada en desenvolupament, en altres, com hem dit, més petita, doncs fan una mica, es van posant diferents barrets i fan una mica entre tots el que poden, no? Després hi ha una part que era molt important també, que és
la visualització, diria, i conceptualització del producte final, no? O sigui, al final ells són els que juguen els diners, perquè són els que ho envien a imprimir, els que paguen a l'autor, paguen a l'il·lustrador, i ells tenen el coneixement de com està el mercat, si agraden aquest tipus de mecàniques, si no, si això pot entrar, per quin tipus de públic li hauríem de dirigir, i tot aquest exercici que és de professionalitzar, perquè al final l'autor és, hòstia, a mi m'agrada i vale, és d'aquest públic, però potser aquest públic està saturadíssim, o potser ja hi ha, no?, d'aquesta temàtica ja està molt manida i no té a veure. I ells són els que han de fer l'exercici, una mica a lo scouter de futbol, de, ostres, això que apunta bones maneres, jo crec que el podria, no?, o reconvertir cap aquí, o a mi m'interessa perquè hi ha això, i això al final és una feina que requereix molt Una feina de mercat, no, ja, al final? Absolutament, de visió, d'intuïció, de coneixement, no?, i també de ser capaç de veure-li les possibilitats en un prototip perquè això, no?, acabi anant més enllà i acabi agradant al públic final. No? Sabíeu tot això, no?, com funcionava aquest tema, no, Doncs aquí vindran professionals de fer tot això, al final ja han vingut, no? Potser et diuen que res d'això, A veure... Pot passar, no, nosaltres no fem res d'això. Jo publico tot el que em ve, directe. Jo... Ni il·lustro. O potser et diuen, ostres, gràcies per explicar-nos això, perquè ho farem servir. Potser m'ofereixen feina, tu. No Mira, com a editor. Exacte. Contratao. Després hi ha una altra cosa que tinc posat, que és la redacció de manuals, regles. Algun cop, quan vam parlar del Catan, quan vam parlar de coses, o sigui, és difícil que el manual s'entengui molt bé, que sigui fàcil de jugar per persones. Vam explicar aquell dia que en els jocs antics el manual venia imprès amb una tinta a la mateixa caixa, que no és d'allò, i tu jugaves com bonament podies, no? I ara els manuals són un exercici de... Sí. No, o sigui, anem a... Hi ha manuals brutals, Hi ha jocs, com per exemple el SETI, no sé si has jugat algun cop al SETI, que és un manual d'un joc molt complicat, però molt complicat, d'un joc que potser t'hi estàs 3 hores jugant tranquil·lament, i està molt, molt ben explicat. Amb imatges, ben explicat, un resum, una fulla de resum aquella és un exercici brutal, de sintetització. Clar, les persones que juguen no tenen l'autor ni l'editorial allà explicant-li. Quan vas a fires, doncs t'ho poden explicar i és fantàstic, però que a casa no. I a part, ha de ser una cosa que per molt complex que sigui o no, tu no pots al cap de 17 pàgines de llegir i dir, per favor, no. O sigui, realment ha de fer la funció de vendre't el producte i que tinguis ganes de jugar, i això requereix una professionalització, no? I un talent de saber-ho fer, no? Després el que dèiem, il·lustració. Es porta més aquest estil d'il·lustració, aquest altre, aquest il·lustrador que conec s'adapta més a aquest estil, no, aquí hi ha moltes decisions. El joc el pots fer amb, no sé, amb una il·lustració més Hanna-Barbera o més còmic negre o Frank Miller Sin City. Clar, això és una decisió editorial. Heu entès alguna cosa? Pots fer diferents estils d'il·lustració, al final és una decisió que es fa, hi ha gent que dibuixa més colorista, hi ha gent que... Hi ha gent que decideix fer IA. Exacte. Ara està tirant molt a la IA, Sí, hi ha una mica la controvèrsia, perquè en tot el que són sectors artístics o culturals, doncs encara hi ha una mica el debat de fins a quin punt hem de deixar que entri a l'obrador, no, la IA. Llavors, clar, la part d'il·lustració és molt evident. Com deien Cuní, IA sí o IA no, no? IA punt sí, IA punt no. Prou, IA prou. Doncs això, queden un parell de punts. Després hi ha la part de producció final. Clar, és el que dèiem, ells juguen als calés. Al final una cosa val diners, si et costa 5, 6 euros, 3, 4 produir un joc i fas 3.000, que al final són diners que tu et jugues, has de prendre decisions, imprimeixes aquí potser una mica més car, imprimeixes fora però se't pot tancar l'estat smooth. Clar, al final hi ha moltes coses que afecten quan distribuiré, quan estarà, hi ha moltes coses que afecten el producte final. A la tele només parlen de la gasolina, però hi ha molts jocs encallats per allà al mig que no ens arribaran fins l'any que ve. Exacte. I què? Què farem? Això sí que és greu. Sense poder jugar. No els caps... Almenys, això sí que és greu. Jo si tinc un joc no cal moure'm de casa i gastar gasolina. M'entens o no? Sí. Tu entens la dinàmica o no? O sigui, no cal gastar gasolina. Et quedes a casa jugant. Exacte. Què és més important, doncs? I tots feliços. No, i després hi ha, l'últim punt que tenia és, hi ha la part també màrqueting i distribució, clar, això ho fan ells, és a dir, que un joc sigui conegut, que el tingui gent abans, que es creï el hype així, o el d'allò si de vull jugar a aquest joc, tot això no ve de zero, és simplement ho presentes a gent... Que això seria el final, no? Clar, és la part final ja de dir, bueno, abans de la comercialització, com en tot, a veure això com es pot fer. És una mica el que vindran a fer avui, no?, amb nosaltres, explicar el joc. Exacte, seria una part de la part final, explicar, que a la gent li agradi, explicar-lo bé, que hi hagi gent que l'hagi tingut abans de sortir, doncs perquè així poden dir, ostres, l'he provat en exclusiva i ja està molt bé. Per tant, clar, el Himizu
ha passat tot això, tots aquests punts que has dit, i ara ja està aquí al final, Tindràs perquè la gent li arribi a casa. Tindràs l'autor i l'editor, és a dir, et poden... Avui ens explicaran a jugar perfecte. O Avui no. ensorrar. Llavors, jo que per acabar de marxar... abans de marxar, saps que això que fem, que hi ha gent que ens parla i ens explica coses? Sí. Li he demanat a un noi que es diu Nico, que és autor, però que ha muntat la seva editorial fa poc, que li dic, escolta, a tu què t'ha sorprès? Tu ho veies des d'un costat i ara has passat a l'altre costat, no? A dir, ostres, què veus? Quines diferències hi ha per entendre què és l'important, no? Llavors li hem demanat, i a veure, ell ens ha fet un petit àudio, sí, el sentirem, tenim un àudio, per veure com ho veu ell, aquests dos mons. A veure, Álvaro. Hola, què tal? Soc el Nico, soc autor de jocs i també editor, des de fa relativament poc. Llavors la meva perspectiva potser pot estar una mica esbiaixada per aquest motiu, però el tema és que la principal diferència entre un autor i un editor és que quan ets editor ja has de contemplar tot el joc com a un producte i no solament com un joc. Quan ets autor, de vegades tens com a molt el tema i la mecànica molt per ser, però quan arribes a ser editor, llavors el que t'agafes l'altra perspectiva. Quan valdrà aquest producte? En què es diferencia d'altres que estan al mercat? Què puc fer perquè sigui diferent? Quina tactilitat tenen els elements? Què li ha passat? Li ha passat alguna cosa? Era així l'àudio? M'ha atropellat? Era així. Però s'ha quedat... Sí. Ha frenat en sec, Es tenia que baixar això, era més llarg. Sí, potser l'he exportat. Semàfor en vermell, de cop, Ell ha escoltat, que ens faci un resum, en Gerard. No, al final... Gràcies, Nico, que ja el conec i... Al final ell el que ens ve a dir és això, no? Ostres, veus altres d'allò, el joc pot ser fantàstic, però potser en editorials diuen, ostres, però n'hi havia 3 els últims 2 anys que s'assemblen molt, amb la qual cosa no m'interessa. O aquesta temàtica que li queda tan bé, hòstia, és que el mercat ja té molts jocs d'aquesta temàtica. Clar, has de conèixer molt bé el mercat, com comentaves abans, no? Exacte. Aquest producte, o sigui, aquesta producció que vull fer, aquest element, per exemple, és que em costa €1 més de produir, és suficient perquè el joc guanyi atractiu, és crucial, o me'l puc estalviar, però llavors la mecànica de joc quan la gent el provi s'empobrirà molt, que al final són decisions que han de prendre i que tenen repercussió en l'experiència, i clar. Això, un cop ja passes de ser artista a ser ja el comercial, ja aquí canvien cosetes, tens moltes coses que tens en compte, està clar. Total. Que com a autor, no, clar, ho podries posar tot, i fantàstic, tot a dins i tal. Tota aquesta taula plena de peces. Exacte. Molt bé, doncs va ser molt guai, no? Guai, no? Ara anirem a veure si això que diu es compleix alguna cosa. I anirem a una editorial que aposta per l'autor local, pel producte local, per desenvolupar jocs, vull dir que jo crec que té molt de mèrit. Enhorabona també per la part de la nominació. I tant. Veiem què passa aquest dijous i en anem parlant. Creuarem els dits de Per les mans, dels peus i tot arreu. Aplaudiment per en Gerard. Merci. Bon aplaudiment. Adéu. Anem a seguir, anem a fer una entrevista a una editorial que és Two Tomatoes, que a més ja van venir, ja han vingut un cop, i a més a un autor que també ha vingut un cop. I a més crec que ho està patant bastant, ens ho explicarà. Fem un fort aplaudiment a un dels jefassos de l'editorial l'Álvaro Lerma i l'autor prolífic Litus Carreras. Hola. Hola, què tal? Hola, què tal? Hola, què passa? Com estem? Vaig a fer una pregunta primer de tot, Ja l'he liat? Sí, Álvaro, abans de començar. Has escoltat tot el que ha dit en Gerard? Gairebé tot, sí. I què? Bé, molt bé. Sí? Té raó o no? Aquí sempre hi ha qualitat. Però va per aquí o no? Sí, va per aquí. Va per aquí, Va per aquí. Que tu ets jefe d'una editorial. Mira, està allà fent així, no l'he liat. Com esteu? Bé, molt bé. Tu estàs bé? Sí, Sí? supercorrecte tot. I com està en Jordi? Que l'altre dia vas venir amb en Jordi i no... Bé, també. Està bé, tot bé? Tot bé. La vida li somriu? A tothom, més o menys, no? Sí, no? Depèn de com t'ho prenguis tot. Aquí tenim bastanta sort, vull dir que ens somriu bastant... Això està bé. Molta gent, no? Vale, i l'Ari, com està? Que clar, veu venir cada un amb parelles diferents i el pròxim cop que vingui en Jordi amb l'Ari, no sé. Bé, però segur que parla més ell amb l'Ari, Però bé, molt bé. Amb ganes que sortís el Jimizo. L'últim que vaig parlar amb ella era això, que també li feia molta il·lusió veure el Jimizo perquè ella també m'ha ajudat en alguns temes d'il·lustració i de més. Ah, sí, amb idees, això? Bueno, i dibuixant algunes cosetes. Vale. Saps? Que jo no podia i llavors ho va fer-ho ella. El Jimizo, Sí, passa. Bueno, que forta, Bueno, no sé, és raro. És heavy, això, Bueno, queda molt enrere, no?, ja tot.
Perquè jo vaig provar-lo, en el DAO d'aquest any passat, no l'altre, no? Que és on vas ficar el prototip allà, Que va quedar segon. que va quedar segon, però bueno, s'ha imprès, està Soc aquí, eterno segundo, jo, i es tio. presentarà aquí. Molt bé. Bueno, però aviam, anem a començar. Aquí tindrem unes quantes preguntetes. Ja us coneixeu una mica de què va això. No he estat jo, Ha caigut un... La dignitat. Ha caigut alguna cosa. No l'agafem, no passa res, no passa res. Aquí tenim unes preguntetes que l'anem agafant, i anem veient què ens diuen. Aquí us ho he fet per un guionista, val? A veure què passa. Però tu vas venir a presentar un joc que es diu La Cuenta. Vale. Cuéntanos. Què vols que expliqui? A veure. Com ha anat això? Com està anant? Ui, depèn de qui pregunti. Bé, fem una cosa. Primer fem la pregunta de l'editorial. No, nosaltres estem com molt estan? contents, molt contents. La veritat és que estem molt contents amb la Cuenta, no només per com està funcionant aquí a Espanya, sinó també com està funcionant a altres països. I hem aconseguit, quan parlàvem de llicències, doncs hem aconseguit signar alguna llicència en algun país d'aquests importants, per exemple, hem signat una amb Pegasus, que és una editorial, una distribuïdora molt gran a Alemanya, i també amb algunes asiàtiques, etc. A poc anem fent i estem molt orgullosos, la veritat, perquè treballem molt, provem moltes coses i algunes surten bé i altres no tant, no? I La Cuenta és el segon joc que fèiem amb en Litus i allò que diuen a la tercera va la vencida, doncs no, ha estat a la segona, la tercera és el Himizu i jo crec que també anirà força bé perquè és un joc que està molt bé. És diferent, totalment diferent, però és molt entretingut, sí. I quantes se n'han vengut, de Cuentes? Això depèn, no? Depèn de qui preguntis, també. Depèn de qui preguntis, sí. Però hi ha molts mites. Ens hauries d'haver posat uns cartellets i que apuntéssim i els dos ensenyéssim la resposta a la vegada. Hauria sigut espectacular. Això? Sí o no? Hauria molat molt. Sí, sí, pel proper cop. Quan vinguem després d'un any del Himizu, si vols ho fem. Vale. No, alguns milers, sí. Uns milers, uns quants milers. Uns quants milers, sí. Uns quants milers, bastant milers. És que a més la gent que el prova, vam estar jugant amb els meus pares, i la meva mare aquí, els va encantar. I no són pas gent de jugar, i el meu pare normalment, quan vol jugar un joc de taula, se'n va cap al sofà, mira la tele o se dorm, i juguem uns quants, però el meu pare no. I el meu pare s'hi va quedar, i vam jugar tota la partida i s'ho va passar teta. Vull dir que... És que La Cuenta té una cosa que ens crida a tothom i és que hem estat en aquella situació, saps? Hem estat en aquella situació i hem fet conya sobre la situació. Exacte. Llavors, és molt fàcil d'entendre com funciona i després, clar, en Litus s'ha fotut allà algunes cartetes que putem bastant i... Que també és la vida real. És la vida real És la vida real. i la veritat és que ha funcionat molt bé, estem molt contents i en Litus no para de parlar-nos de coses a fer amb La Cuenta i... Expansió? T'has posat tu en el jardí i tu segueixes. Expansió! Però primer, tu ja estàs treballant en alguna expansió? Jo tinc tancades les expansions. Sí o no? Sí, clar, és que clar. S'hi ha posat ell, No sé si heu estat alerta, però no ha dit expansió, ja tinc tancat l'expansió, ha dit les expansions. No, això és molt comú. Això és plural, eh? No el de tenir tancades les expansions. Exclusiva, espera. Exclusiva! Perfecte. No, és molt típic dels autors de dir estan totes cerrades ja. Està tot tancat ja. Ja està fet. O sigui, només has de... Saps? Ja ho veurem. Bueno, a veure, és que clar, és que... Estem gaudint d'una negociació privada, val? Aquí amb tothom. Hi ha una que està tancada, això sí. Dicen. Home, està tancada. Això diuen. Està tancada, l'únic que s'ha d'esperar el moment oportú per treure l'expansió, perquè primer L'ha de testejar el Consell de Savis. hi ha coses a fer abans. Qui són els savis? Qui són els savis? Això és com el Consell de Savis aquests del que mai es va saber, que era el Consell de Savis. Igual. Teníeu el mateix grup, no? Potser són els mateixos. L'almendra. L'important és que hi ha molt de material. En Simón i tots aquests. Hi ha molt de material a fer.
Bé, O sigui, home. la Cuenta és un joc que et dona Mira, que vaig veure que espai per sortia. fer molta cosa. Això sí que ja ho heu ficat. Sortia el pa amb tomàquet? Sí. Això sí, és Però públic. això està a l'Instagram, no? no? No em miris. Surt el pa amb tomàquet Sí. com a carta? Sí, digues que sí, si ho heu fet públic vosaltres. Sí, Surt el pa amb tomàquet! Bueno, expansions, esperem, ja direu, vale? D'aquí uns Sí, mesos, ja en parlarem sí, una altra sí. vegada i quan hi hagi informació dels savis, Sí, ens no, envia un és fax, important. un burofax. sí, enviarem burofax o fax. Tens fax aquí encara, Sí, no? sí. Hi ha quatre preparats per Bé. qualsevol moment. A mi el pa amb tomàquet em feia mal que no hi sigués, I el pa amb tomàquet, bueno, però ara ja hi serà. Ja Sí, està. no, clar. Què et anava a dir? Tu estàs content de tot això o no? Com estàs vivint tu com a autor? Uf, Clar, perquè tu has viscut ja un joc que va funcionar però no potser com t'esperaves i un joc que ho està patant. Com ho estàs vivint, aquesta... bé. Clar, ja veuràs, aquest després em fot una pallissa. No, és broma, és broma. Bé, és una miqueta complicat, perquè està tenint molt d'èxit i a vegades és una miqueta abrumador algunes coses. Que ells també tindran la seva part, que també els deuen abrumar per alguns cantons, però a mi, jo què sé, a nivell de xarxes, missatges privats, un munt de gent que et pregunta coses, bueno, no sé, estàs a tope. T'han tirat la canya o què? No. T'intenten treure informació i tu t'has de fer el longuis. Com quina? Com això, Però com si hi ha expansions, no? etcètera. Però jo no sé nada, els savis, això, No, els savis... però sí, està molt guai, la sensació és molt xula. Estic molt content de que hagi funcionat. Estic content de que hagi funcionat amb ells, vale? Que això jo sempre ho dic. Vull dir, ells van confiar en mi primer al Gold Nugget, jo la Cuenta doncs, podria haver-lo portat a una altra editorial i vaig portar-los amb ells perquè jo volia seguir amb ells. I doncs, això em mola, no? Vull dir, Que bonic. no, està guai. Llavors, estic content. Però, això ho hem parlat ell i jo en privat, en Sí, plan, pues, sí. estic content de que hagi funcionat amb els Totomatoes, ja està. Molt bé. I fer equip. I per això estem fent el Gimizo ara. El que Vull dir, sortia seguim ara a la fent equip. pantalla és el nou, sí, és el però- nou. Aquest ara és el que vindrà ara. Ara en parlarem d'aquest, però bueno, ja teniu la Cuenta, ja ens en parlareu més endavant. No, però sembla que el Gold Nugget hagi funcionat malament i és un Jugasso. És un jugasso que tu passes de puta mare. No És sé si molt es pot dir diferent. això. Bueno, Sí, ja ho has dit, no? A mi el que m'agrada és que és molt únic. O Sí. sigui, és molt diferent a lo que hi ha al mercat. Total. No? I total. llavors, et És pot un joc agradar molt original i més o menys. és un party game per gent que sap de jugar cartes, però que està... i que li agrada fer una mica el trilero i... A mi és molt divertit. un d'aquells jocs que... Bueno, que té un raconet al meu cor. Sí, és molt xulo, Sí, molt sí. maco. A més, les teves il·lustracions, t'haig de dir que m'encanten. Sí, no. A mi també sona malament, però... I a la... També sona malament, però et puc dir, no? No, clar que Jo et sí, puc dir, clar que mira, sí. aquesta il·lustració és una merda, no m'agrada, però precisament les del Gold Nugget estic orgullós. Clar que sí, està bé que diguem això també, ens hem de dir aquestes coses també, nosaltres mateixos. És que a vegades Fem sembla bona que feina, quan fem bona estiguis feina. orgullós d'algú que has fet, a vegades... No, que els catalans estic- són molt així, no diguem... La dolència que ens ho diem tot ràpid, però el bo... Jo sóc molt crític amb mi mateix, moltíssim. Sempre em flagelo i llavors doncs està Et bé... començo a conèixer i sí. Clar, de quan en quan està bé tirar una Tens pirula tota la bona, raó. no? Vull dir... 100%. estic content. Abans d'anar al nou joc, provem algú d'aquí. I Digues. crec que el Gold Nugget també s'ha de dir que l'edició mola molt. Edició molt bé. Aquí s'ho van córrer. Això també s'ha de dir, no? Vull dir... No, va en sèrio. Vull sortir d'aquí No, però... abraçat. No és peloteo ni res, però és una aposta arriscada, perdó, una juguesca arriscada, no? Bueno, Ja que siguem correctes. Aposta deu estar ben dit, no, en català? Aposta. Em sembla que és juguesca, però bueno. No, és un joc que és el que deia, molt únic, llavors, a l'hora de decidir, no, tirar endavant o no el projecte, jo no hi era a la reunió, però entenc que també desperta aquesta esposa, ostres, és algo molt únic, a veure com encaixa això, i al final té una producció, potser no et diria deluxificada, però és veritat que les pedres i tot estan Molt xulo. bon catxo de fusta. Jo, i tot. què passa amb tu i amb mi? Perquè Està molt guai. tots els teus jocs els he jugat abans de que sortissin i abans de que... O sigui, els he fet... I no ens coneixíem. O sigui, ens vam conèixer junts
On va ser? A Allà a Benidorm. Benidorm. No ens coneixíem de res i allà ja vam aprendre alguna cosa junts, ens vam caure bé, jo què sé, el que hi ha. Sembla I em que vas sí. ensenyar Et vaig convidar jo a que vinguessis al bungalow. És veritat, perquè estàvem en bungalows diferents, vale? Això són intimitats, Estàvem per davant i aquests estaven prenent alguna cosa allà i no ens coneixíem. I et vaig dir, vine! Nosaltres estàvem fent la que juguem en aquell moment. Exacte. I em diu, venim, i anava el meu cosí, en Pau, i vam anar allà, vam estar xerrant de collons, ens vas ensenyar el joc, ens vam passar molt bé. Després, a la cuenta també me les vas ensenyar a Clef, Ah, Clef, sí. i et vaig dir, què et vaig dir? Això és el nou? El 9-1. Ah, El 9-1. Em vas dir, aquest et va agradar Això ho petarà, molt. això ho La petarà. cuenta em va dir, això ho petarà. Ah, és que- Però aquest vaig dir, i que ho ja ho peta- sabia, et vaig dir, ja ho sabia. Però la cuenta us petarà molt fort, però molt fort, Vull dir, ara segueixi mateix petant. està començant a petar, però és que això és al principi de l'onada, Bueno, jo no sé, jo penso això, vaja, jo crec que sí. Tenim una secció aquí, fer-te una Sí, pregunta. pots tenir la secció, si vols, tu, sí. No. De fet, perdó, tallo o vols Sí, dir alguna cosa digues, més? digues, jo no tinc res important. Bueno, no, anem al Jimiso, i si No, després però tenim digues, temps... què volies dir? Dóna-li, vinga, va. Si Digues, després digues. si després tenim temps, afegeixo una cosa que potser tenim entre mans. Ah, vale. Però després, centrem-nos. Abans d'això, agafa allò de foc que hi ha allà. Això ens ho va regalar quan vas venir el primer cop, que vas venir amb la cuenta, Que vas ens va fer un regalar, spoiler. vas fer un spoiler deixant-nos això aquí, i això, que ens ho va deixar al setembre, és d'això. És el del prototip, el primer prototip que vas fer, no hi ha més top, i ens ho va regalar. Per tant, expliqueu-nos què és el Jimizo, va. Autors, Que em toca a mi. sembla clar. Haig de mirar a càmera, et miro tu. A mi, home, per favor, explica-m'ho a mi. Bé, el Jimizo és un joc abstracte per dues persones, on no hi ha cap factor de sort, que també està bé, perquè a mi sempre m'aixequen factor de sort. dient que tot és sort. Ni que l'altre sigui tonto, o sigui, no pots tenir ni aquesta sort. No hi ha sort, no hi ha sort. És tot estratègia. No sé, la gent diu que són com uns escacs. Bueno. Bueno, És més que res, suposo que per explicar, és com he fet jo, és per explicar breument a la gent que no coneix molt... Hi ha un taulell i hi ha unes peces que es Exacte. mouen. Val, són uns escacs. És una proposta molt senzilla, però molt elegant, que a mi això m'agrada molt. Vale? Això també és Perquè algo... tu ets elegant, tio. Sí, s'ho dona tot. elegant. Penso que els jocs, fer-los senzills és molt complicat. Bastant més complicat a vegades que enrabassar-los. Val? El Jimizo, la gent que ja em coneix sabrà que no tinc gairebé cap tipus de joc a la meva ludoteca, si podem dir que tinc ludoteca. Llavors jo intento fer jocs sense tenir gaire experiència en jocs de taula, i al Jimizo vaig aprendre el que era que menos es más. Val? Aquí, no sé si es veu, és un taulell de 5 quadrats per 5, que en total són 25. El primer Jimizo, que ni ells el van veure, tenia 100 caselles. 100. 100 caselles. I era molt complexa. I el foc podia caminar per sobre i s'enduia branques i fulles i troncs i això el permetia moure's. Bueno, bueno. Però això jo no ho vaig viure, això. No, clar. Val. Llavors, un molt bon amic meu em va ensenyar un joc que es deia Santorini, em sembla que es diu. Santorini, sí. Mira, el vaig jugar i vaig dir, ostres, que guai. I allà vaig dir, és una tonteria perquè és molt simple, però funciona. I llavors vaig dir, haig d'agafar el Jimizo i tallar. I fer un menos es más. Tallar branques. I allà és on, com a autor, vaig créixer a nivell de simplicitat, Molt bé. que també em va ajudar després a crear la cuenta. Saps? El Jimizo el tenia abans que la cuenta. Hòstia. I és important, com a experiència com a autor, no? de com vaig creixent en aquest tema, és guai. Aquest és el treball de menos es más. És molt simple, els meus pares hi poden jugar, llavors la teva mare també. Els teus pares tenen un cert nivell, ja. Els meus pares no tenen nivell de jocs de taula. Els meus pares juguen al Catan i no saben el que és l'estadística. Diuen que tot és sort. El meu pare posa els poblats a l'11 i diu guanyaré. Jo no penso parlar dels teus pares. M'estàs mirant com esperant que jo digui alguna cosa dels teus pares. No, I penso però és important. pares. No, però vull dir que gent que no està acostumada a jugar a jocs de taula poden jugar, llavors jo buscava un joc abstracte d'estratègia on tingui un nivell d'entrada baix i que tingui un nivell de profunditat de mecànica i de moviment, estratègia, suficientment elevat com també per enganxar les persones que són més jugones. I de què va? De què va? Bueno, és molt simple, hi ha un bosc i una persona representa l'esperit del foc
i l'altre l'esperit de l'aigua. I és un duel, no?, d'aquestes dualitats, no?, d'elements on un intenta destruir el bosc i l'altre l'intenta preservar. Em vaig basar bastant en la cultura japonesa, per això el vaig donar aquest estil molt japo, i el nom de Himizu, que Hi és foc i Mizu és aigua en japonès, que tenen tota aquesta cultura de l'equilibri, no? Vull dir... No, m'encanta, tot el dibuix i tal, és preciós. He de dir, això, haig de fer el diari d'autor, el Matías em matà, el diari d'autor a la BGG. El Himizu, l'inici, tenia rotllos més azteques i de més, saps? O sigui, no sé ni Himizu, i tu això no ho saps. No. Clar, és que tot va arribar a aquesta idea ja en plan japo. Però bueno, ha passat coses. I llavors jo vaig començar a tocar i de més. També va tenir rotllo hawaià, que també molava molt. Ha passat moltes coses. Clar, mira, aquí veiem el planell ficat, és una miqueta d'això, no? El foc, l'aigua, les caselles... Sí, t'ho fico una miqueta més cap a tu. Aquí. És que no sé si es veu. Sí, està veient perfectament. És un joc de col·locació de losetes on hem de controlar el terreny. Fem una... Explica'ns com es juga, breument. Molt senzill. Sí. Imagina't, Jordi, que tu ets l'aigua, val? M'agrada molt l'aigua, sí. T'agrada molt l'aigua, jo també. Cada dia em bec. I jo sóc el foc. Jo començo amb dos peanes, o com es diria això, dos figures, no? Les poso així perquè es vegi càmera, però normalment aniria així. Llavors jo les poso on vulgui i tu poses l'aigua on vulguis. Jo la poso aquí. Aquí mateix, molt bé. Doncs llavors cadascú té una fitxa de jugador, on té les seves habilitats, i ens diu quant de moviment tenim. Tant tu com jo tenim 3 moviments per torn. I la partida dura 10 torns. És un contrarrellotge. Jo amb 10 torns haig d'aconseguir col·locar tota aquesta pila, no sé si es veu a la càmera, de llosetes, es diuen en català, llosetes, sí. De foc. Si jo aconsegueixo posar totes aquestes llosetes aquí en el mateix, o sigui, que estiguin en el mateix moment, guanyo. I si tu aconsegueixes evitar que jo faci això durant aquests 10 torns, guanyes tu. Llavors és molt senzill, jo faig 1, 2, 3 i per on he avançat, per on ha passat el foc... Ho cremes tot. Poso foc, i ja està. I per on tu passis, esborres. Com se'm va ocórrer aquest joc? Molt fàcil. Estava fregant a casa. Sí. Això. Com ha anat? Curiositat, estava fregant a casa, tinc un gos. I a casa teu també tens quadrats, no? Tinc rajoles, i no es conya, tinc rajoles. Estava recent fregat i el meu gos va passar i la va liar i ho va... I tu darrere així, el gos d'àcora. I allà vaig dir, ostres, un joc on algú ho vagi fent, saps? I l'altre traient. I així som així, és molt absurd, però... Està guai, Però està guai, a mi m'agrada. Així és com va sortir aquesta idea. Que bo. I això són les meves rajoles de casa, què et sembla? Són així? Bueno, no. Sempre he estat molt piròman, vaig cremar el sofà de casa quan tenia 10 anys, això ho pot dir la meva mare. La mare està ben allí, No vol incentivar aquest joc a cremar res, però sí, se'm va ocórrer això, el foc. Foc i l'aigua, ja està. És molt simple, és això. Moure, anar cremant i l'aigua anar apagant. I si quan passen les 10 rondes no s'ha cremat tot, guanya l'aigua també, no? Sí, guanya l'aigua. Llavors, hi ha més complexitat... He estudiat, però... Has vist o no que he estudiat? Sí, has estudiat. Flipes, Poquet, Poquet. Sabia això al final. Una cosa que no has dit... L'única cosa que no has dit tu, te l'he pogut dir jo. Però bueno, hi ha més complexitat perquè cada personatge té les seves habilitats, no? I llavors tenen aquestes marques, no? O tokens, o com li vulguis dir, que ens marquen els poders d'habilitats, que quan jo faig servir una habilitat pago el preu i el que mola és que li passes al jugador rival. Llavors és una balança. Com més apreti jo en un torn, el jugador rival en el següent torn em pot respondre, no? Apretant més, també. O pot intentar aguantar. Perquè tu et pots moure fins a 3 i després fer totes les habilitats que vulguis o puguis. Sí, sense repetir-les. Sense repetir-les. Tu en tens 4 i pots fer les que vulguis i tal. Lo guai és que aquesta fitxa pel foc val 2, aquí veieu que té 1, són els costos d'habilitat, val 2, però si la fa servir l'aigua és 1. Perquè no és el seu element propi. Molt bé. I aquest circuit tancat de que ens anem passant molt xulo, les fitxes. I això li dona molta profunditat, està guai. Les habilitats són molt curtetes, molt simples d'entendre. Tinc unes ganes de jugar-hi, tio, és que quan em va arribar, dic,
quines ganes de jugar-hi. He tingut un cap de setmana una miqueta complicat. Hem fet un festival de màgia que es diu Una tona de màgia. No he tingut vida. Bueno, jo ho explico per la gent que no. I va arribar a dir, és que tinc ganes de jugar-hi. Álvaro, sí o no? Que t'ho vaig dir. Dic, Álvaro, podem veure si busquem un moment per jugar-hi. Però és que no hi havia manera. M'ho va dir. De fet, jugaràs ara, no? Ara? Fem una ronda, un parell de rondes? Sí, si tu ho veus bé... Sí. No crec que l'acabem, perquè si no potser serà... És molt simple, tu qui vols jugar? Aigua, no? Jo vull aigua, sí. Tu vols aigua. Val, doncs el foc decideix on posa les seves primeres 2 caselles. Clar. Trio jo. Jo Deixa'm-ho triar. No, és que clar, ja has guanyat. Jugo molt simple. Sí, molt simple. Això és que ja ha guanyat. Que no. És l'autor, Que no. Ell sap que posant-ho aquí, ja sap el recorregut que farà, ja ho té tot clar. No jugo en sèrio. No jugo en sèrio. Va, aviam. A veure, jo aquí. El més evident. Ah, sí? Home, clar, estratègicament, Val. de què et serviria posar-ho aquí? Perquè és veritat que el foc no pot passar per sobre d'aigua, que no? No. Bueno, no podem fer això. I ni tampoc per caselles d'aigua, no? No, exacte. Perfecte. Llavors, això és més que res perquè es vegi, no? Jo faig 1, 2, 3, per exemple. Sí. Jo puc dividir el moviment, O sigui, aquests 3, podria fer-ne 2 amb aquest i 1 amb aquest mateix. Ja t'he guanyat. Val? Sí, mira, jo, per exemple, et passo un torn, a veure què passa. Ja podries fer habilitats, però no vols fer, no? Aquí tenim... No, és simple perquè vegin. Aquestes flors de sakura, no? Perquè com que és japonès, el dors del taulell té els arbres de sakura aquests tan famosos que són roses i llavors doncs, vam fer aquestes flors tan guais. Jo quan passo el torn torno una flor de sakura aquí a la caixa. A veure, A veure, jo tinc 3 moviments també, no? Ara tu ets el meu gos, que soc el teu gos. L'aire tot el que he fregat. No, però si jo sóc l'aigua, jo sóc el que frega. Bueno, ja ens hem entès. I faig 1, 2, 3, no? Puc fer això? Sí, exacte, i tot se'n va fora. Tot se'n va fora i es converteix en aigua. No es converteix en aigua, tot fora. Però, espera't, jo ara sí que puc fer una habilitat. Ah, sí? 4 en pots fer, si vols. Jo gasto això per fer un més i aquí sí que es fica aigua. No. Però com es fica aigua? Tens una habilitat aquí que diu col·loca un bassal. Col·loca un bassal. Col·loca un bassal, va. I això... Està en castellà, li dic en català, és descollonat. Col·loca un bassal. Col·loca un bassal. Val, doncs jo col·loco un bassal. Tu bassals faig un moment, faig així. Puc fer això, no? Bueno, no, això no té cap sentit, no? Faig així. Jo tinc 3 bassals. Val. Gasto això per fer un bassal. Sí, on tu vulguis. I aquí ho puc fer un cop i prou, això. Sí, no? Per torn. Per torn un cop. Sí. I el pots moure, si vols, una casella... I amb això que val 2, faig un extra cap aquí. Sí, un moviment. Sí. Igualment, l'aigua, quan entra en un bassal, és gratis. És aigua, s'està fusionant amb aigua i li surt gratis. Punt aquí. Exacte, si vols, sí. No sé si serveix per res, però... No, però, per exemple, aquí jo ja t'estic portant un bull. Però i com apago això? No pots apagar-lo així com així. Val. O sigui, aquí hi ha física de cossos. No es poden trepitjar entre ells, val? No són els escacs aquí. L'únic que l'aigua té una habilitat, aquí final, que val... La vull fer! Val, fes-la. Pago tot això i això toma pel culo. No, el següent torn, em podràs invadir la casella i matar-me les meves fitxes. Si les mates totes, guanyes. Val. Vols fer això? Sí. Molt bé. Vinga, per feina, no? Jo què sé, no tinc ni idea, tio. Segur que ho estic fent malament pel que m'està dient, però bueno. Vinga, toca tu. No, mira, jo... No puc fer res més. Mira, jo pago 3 i puc crear una flama, vale? Tindria aquí la tercera. Però això no m'ho has explicat, O puc no fer res, que això també veuràs. Mira, jo faig així, mira, faig 1, 2, 3. Vale? Ja està, et passo el torn. Home, però m'estàs deixant guanyar, No, em mataràs aquesta i ja està. Va, ara te'l mato. Si em mous allà dins, sí. I em moc aquí. Molt bé, el mates, fora. Però em queda aquesta, encara. Tu encara que aquesta, però només te'n queda una. Però jo em puc crear. Ja ho tinc guanyat. Val, i ara he fet això i ara puc moure els 3. Sí, has mogut un. Hem mogut un. Per tant, 2, aquest és gratis, no? I faig 3. I no puc fer res més. Aquesta habilitat et dona un més 1 aquest torn, val? Més 1? Sí, o sigui que encara pots moure't un més. Em moc aquí. Val. Seria això. No estic anant tan malament. Va, ara ja veiem com es juga, amb això ja veiem com es juga. Jo aquí, ara, no fa falta avançar molt la partida, però jo et vaig escanyant perquè tu m'has donat totes les... Sí, ho tinc molt cardat ara. Clar, totes aquestes habilitats, llavors jo aquí decideixo si et dono més poder a tu o no, o t'intento escanyar només amb una. O sigui, fer això que he fet és una mica tonteria, no? Això no s'hauria de fer, no? És un estil de joc.
Dolent. No, Un estil de joc dolent. Escolta'm, jo tinc 8 torns per col·locar tot això en una casella, o sigui, en una fitxa. És molt complicat, això. O sigui, aquí tu tens l'avantatge. Tu aquí ara m'obligaries a que jo creés una altra flama, no? Etcètera, etcètera. No? I aquí es veuria la balança. Ja està, és això el joc. Ja ho tindria. Simplement només hi ha una cosa que no hem comentat, que és que el foc, quan entra en una casella de foc i la deixa, calcina el terreny, val? Que es gira. Pum. Val. I això és que tu no la pots apagar. O sigui, tu no pots entrar aquí i jo tampoc puc entrar aquí. Vale. És com una casella segura per al foc, no? Sí. Allò es queda ja... Clar, però tu ara imagina't que jo vaig calcinant tot això, val? Sí. Jo també em tanco el moviment a mi mateix, no? Perquè tu tampoc pots entrar-hi per allà dins. Clar, tu imagina't que jo estic així i tu em poses un bassal aquí. Només puc sortir per aquí. Val? Llavors tu tens control, si em posessis, jo què sé, un altre bassal aquí, doncs m'has negat aquesta fitxa. Aquesta es queda aquí. No la pots treure. A no ser que paguis una habilitat que et permet passar per aquí, però clar, ja m'estàs obligant a que jo et dongui recursos a tu, no? És tot un rato un tira i afluixa, Sí. que funciona molt bé. Que són com uns escacs, no? Ja veieu una miqueta, no? El rotllete. Però Està molt simètrics, bé. que això és l'important. Sí, El està tema bé. simètric, per qui no sàpiga el que és que són dos estils de jocs totalment diferents. Això costa molt d'equilibrar, moltíssim, m'ha costat un munt de partides, un munt de testejos, provar amb molta gent, fer estadístiques, en plan, a veure com va el foc i l'aigua. Clar. Vaig aconseguir un 55%, que està molt bé, vale? Quin està més xatat, doncs? L'aigua? Jo no considero que hi hagi cap de xatat, l'únic que el foc té una barrera d'entrada molt més lleugera per un jugador inicial, Val. i l'aigua té una barrera d'entrada més dificultosa per un jugador inicial. I m'has deixat a mi l'aigua? No? Tu l'has escollit. Tu Ja l'has l'has escollit. Sí, l'aigua és més M'ha de dit, tu control. vols L'aigua és l'aigua, no? control. L'aigua és control i el foc és agressiu. Està bé. Sí, tot i que també tu pots jugar control amb el foc i l'aigua també pot jugar agressiva com ell ha fet, no? Vull dir que aquí també està la gràcia. Jo vaig partir d'un yin-yang, no? Vull dir, el yin-yang també Sí, té aquest matís, no? l'equilibri. Vale, aquest és molt agressiu, però també està bé que tingui un xic de control, no? I aquest és molt defensiu, no? Molt de control, però també té un xic agressiu. I aquí són... Faig una pregunta aquí, Álvaro. Sortegem un joc entre la gent del xat? Endavant. Endavant? Sí? Álvaro, com sempre, tu mateix. La gent que... Fem un sorteig? Sí. Per la gent del xat, fiquem una paraula avui, alguna cosa... Sí, que fiquem Himizu, Que l'escriguin, no? Perfecte. Exacte. Vale. Que l'escriguin i entre la gent que l'hagi escrit, sortegem un. Sembla bé? M'agrada molt com ha quedat a nivell visual. A mi m'agrada, t'ho juro, molt de veritat colorit. que m'agradaria tenir molt de temps, en plan fer un anàlisi-paràlisi, que s'estan tot el rato i juguen, però no és el programa, no és el format. Però un altre dia, la setmana que ve o així, vinc a casa teva i juguem. O així. Com vulguis. Estàs convidat, ja ho saps. Va, Però allí publiquem serà. el resultat. Publiquem el resultat. Ui, Home. vale. I fem juguesca, fem juguesca. Val. Jo m'emportaré una a casa i aniré provant Fem coses. juguesca, fem Aniré provant juguesca. coses. Ens juguem alguna cosa. Què en juguem? No ho sé. Digue-m'ho ara. Que ho deixi el xat. No, que el xat són molt bons. Són molt trolls, no? No, són molt trolls, no es pot deixar això en el xat. Això no es pot deixar al xat. Bé, ja ho plantejarem, però ho farem públic. Quina idea teniu amb el Himizu? Teniu alguna idea també de buscar Pegasus o buscar... Sí, home, també... ara presentarem a tothom, ara que ja tenim les còpies al magatzem, presentarem a tots els partners aquests que hem anat contactant, no només per la cuenta, sinó per altres jocs també. I a veure, és el nostre llançament, és un dels nostres llançaments estrella d'Essen d'aquest any. Ah, sí, d'Essen, Sí, aquest el presentarem a Essen A l'octubre. a l'octubre, i a veure què tal. Jo tinc molta confiança en aquest joc, és molt bonic, juga superbé, és fàcil d'aprendre a jugar, ja ho has vist, Sí. i res, té un format molt compacte I portable. Sí, portable, i després que el material és xulo, fa patxoca, no? Sí, és bonic, no? Bonic. I és agradable d'agafar-lo i... Quin dia surt? Perquè això encara no ha sortit. 21 de maig. Sí, 21 de maig. sí, 21 de maig. s'ho sap millor ell que jo. Has vist? Home, al final és seu i... Fem que equipo, és normal. Sí, no, a tu t'haurem de fitxar per Scouting, no? Scouting, Perquè tu vas veure la cuenta i vas dir això... Sí. Puntazo. Fitxen per Scouting, sí. També, oi? Els tres jocs els va veure Això abans. m'encantaria que em passés un restaurant, això. Scouting de Els tres restaurant jocs? seria l'hòstia, que vas provant el menjar abans de que ho provi ningú i vas provant. Va veure els tres jocs abans que tu. Ah, no. I
Sempre Álvaro, videoclasses. espavilem, I també n'ha vist un altre abans que tu. Ah, sí? Sí, He vist alguna cosa de l'altre. el té ell. El de... Sí, sí, aquell que... es pot. Ja. Però també el vas veure, Ja, és que no puc dir res. Ai, que quasi dic alguna cosa. Aquells què tal? Aquells bé o no? Els hem de publicar o no? Jo crec que sí. Sí? Tots? Jo crec que... Tots, oi? Sí. No, n'hi ha un que no, N'hi ha un que no. Bueno. No, perquè no s'encaixa a la línia editorial. Quina és la línia editorial, Álvaro? La vostra? La línia editorial és fluida. No, la nostra línia editorial sempre s'ha caracteritzat per jocs que tinguin molta interacció entre els jugadors. Ens agrada molt la simetria, com he dit, la interacció, temes que no siguin necessàriament, no sé, tenir ovelles en un prat. Ens agraden els temes que en aquest cas no és molt conflictiu, però sí que hem treballat temes que han estat històrics, conflictius, etc. No? I ens agrada que els jocs t'expliquin una història i te'n recordis de la partida, del que ha passat i que tingui un sentit, sobretot en els jocs històrics això, i en aquest joc també estàs fent cada cop que estàs jugant una història, una batalla entre el foc i l'aigua, no? Sí, vam començar amb una línia molt específica, però amb el temps, ja portem més de 10 anys, doncs hem anat ampliant el catàleg, però sí que hem mantingut sempre això, que ens agradi que hi hagi molta interacció entre els jugadors, que no siguin multisolitaris els jocs, i això, art molt treballat, originalitat en les regles, sí, tot això, i bueno, amb tios com el Litus ens fan la vida molt fàcil. Per tant, ens estàs comentant que hi ha jocs propers, un any vista... Ala. Ells tenen material, ara falta que ells decideixin si el volen o no el volen. Deixem-ho aquí. Ja està. Deixem-ho aquí, d'aquí uns mesos ja torneu per aquí, tornem a parlar, veiem com Potser està d'aquí uns anant mesos tot. venim i diem, mira, te'n Veiem com està recordes? anant tot, veiem com va tots els barcos si van arribant, si no, Sí. com pinta Essen i tota aquesta història. Perfecte. I tu i jo quedem i ja veurem què ens juguem. D'acord? Tenim guanyador o guanyadora? Però em passes el reporte, Passa reporte. Sí, no? Vale. El millor De tres. scouting. De scouting, vale. En plan, quantes tirades... Si vols et faig Quantes una unitats mica- hem de fer la primera tirada? Hòstia, això Jordi, ja és més saps? complicat, això és més Hosti, complicat. això serà pelotazo o no? Clar, si és Què? l'1 o no és l'1, no? Sí, ja clar, t'entenc, clar. ja t'entenc. Val. Va encertar, Bueno, som exigents, ja ho veus, Doncs No volem una jo cosa... us foto un cop de mà, Sí o no? Sí. Collonut. Álvaro, El vot ja ha decidit. ha decidit. Tenim guanyadora. Qui una guanyadora. Una guanyadora. Qui és? Amèlia Pineda. Hòstia! Està d'enhorabona, Porta ratxa. Porta una bona ratxa, Sí. Em sembla que 2 o 3 que em porta, així de tal. Doncs ja que ens passi dades i us les passem i... Sí, això. li enviem. Perfecte. Alguna cosa més a dir? Us ha quedat alguna cosa més al tinter que dieu, havíem de dir això? Una cosa més que voleu comentar? Tu li has dit Misu? alguna més? D'alguna cosa Sí, obre nova? la boca, la lio, sempre. Alguna No, home, anècdota? no. Alguna exclusiva més? Exclusiva. Però ja t'hem donat exclusiva. Sí, n'hi ha moltes, Crec que No? sí, jo estic Què li hem intentant. donat d'exclusiva? Què li hem Jo donat? rasco, jo vaig Rasca, rascant. rasca, Jo A vaig veure, rascant. quines exclusives No, t'hem no, donat? Jo no, no me'n no. recordo ja. Quina exclusiva hem donat? La de les expansions. Expansions, que hi haurà expansions. No hem donat ni un de fet, tastet això de és una exclusiva, però encara no ha sortit. El dia 21, exclusiva. per tant, és una exclusiva, molt grossa. No sé, Fem estem parlant de moltes coses. la de la temporada que ve? Fem la temporada que ve. Sí, no? Vale, hòstia, m'ha espantat. Pensava que anàvem a dir que a la temporada que ve parlem de més exclusives. Què vols dir amb això? Què acabes de voler dir? Aviam? El que hem dit abans. Sí, explica-ho. Perquè Sí, això a mi que continuarem m'emociona la i no temporada sé. que ve, Sí, no? O no? O no voleu? No sé, voleu una temporada més o no? Temporada més! Home, això és la gran exclusiva, Bueno, això en parlem i tant de bo es pugui arribar a fer una segona temporada, perquè aquesta primera s'acabarà el dia 27 de juliol. Vale? I si tot va bé, al setembre tornem a parlar, torneu a venir a la segona temporada, que em farà molta il·lusió. Que tu i jo i tenim expliqueu... alguna cosa preparat per la segona Ostres, temporada. clar, és que hi ha Ah, moltes és que- coses, veus com ens estan deixant coses? Va, No diguis res, no diguis no res. dic res. Per què? No. No, tenim coses Ara preparades ets per tu la qui fa segona aquelles temporada. altres. Ara ets tu qui fa aquelles altres. Sí.
Ostres, què podem dir? Què podem dir? Digueu. Aquest home, quan ja va venir el primer cop, al setembre, ja em va proposar una idea de fer un joc per al moment fitxa, que poguéssim fer aquí, amb tots els convidats, fer alguna cosa, que passés alguna cosa. Vale? Que sigui continu. Pot ser que al setembre passi això. Però el més gros és una altra cosa, jo crec. Això ja ho decideixes tu. No, això ja ho direm al setembre. No vols dir-ho, ets un covard. Vas dir que ho decideixi jo. Està bé que rasquis aquí exclusives, però tu no donguis, Pot ser que tenim alguna cosa entre mans. No, però això ja ho hem entès tots. El que volem saber és què és el que tenim entre No, mans. el que t'està dient és que, a part d'això, hi ha una altra cosa entre mans. Jo he fet scouting d'una cosa que tenim entre mans nostra i serà l'hòstia. Bueno, ja ho ha decidit ell, que serà l'hòstia. No. Ja veurem. Encara potser Perfil no humil, hi haurà que pot ser una res. merda, Exacte. Perfil humil. Pot ser que estiguem treballant alguna cosa plegats. Ja en parlarem. Desastre. Que bé, això. Està bé. Ara jo d'aquí poc seré autor únic, No, jo sí que vull dir un abans de la cuenta de l'expansió, això sí. Una carta, només una carta. Haz lo que quieras. Però digue-li primer en veu baixa. Baixa-li els volums dels micros. Fes el que vulguis, no? Baixa-li els volums. Sí, dona igual. Ara. I fica només la taula. Tu ets l'autor. Fica la taula i prou. La taula, i Autoestimat. ara ja pots parlar. No teniu micro. Parleu entre vosaltres. Es pot o no? Es pot? Es pot. Jo només vull dir que en l'expansió Expansió. de la cuenta Sí? està el Simpa. Simpa! Oh, Bravo! aquesta hi havia de ser. És molt important, Faltava. és molt important. Però, i només crear hype de que hi ha el que coses acaba de molt passar en bones. 5 minuts, Vaya ratxa d'exclusives, Digue el botó que se m'ha quedat encallat, He pensat que ara ja estem, però mira, bum, pam, El Simpa hi és, i per mi és la carta més divertida de l'expansió. Vull dir, Sí, és molt divertit. és el que genera més riures, més moment boig. Vull dir, està molt guai. Funciona molt bé. Serà Estic content. serà molt guai. Un plaer. Moltes gràcies. Aplaudim fortíssim per ells. Merci per tot. A veure. Doncs res, anem a acabar aquest programa 34 amb moltes exclusives, moltes coses que més endavant seguirem parlant, perquè són coses que venen amb temps, que necessiten temps. I res, Álvaro, alguna cosa a comentar? Vols acabar-ho d'alguna manera? Bueno, vull fer una exclusiva, jo també. Vols fer una exclusiva? L'any que ve tinc feina una altra vegada! Està mal. Aviam. Bueno. Això, aquesta exclusivassa d'això, de si fem o no fem segona temporada, ho direm al final de temporada. Vale? Que també hem de saber-ho, hem de parlar amb molta gent, és una cosa. Vale? Però que tothom i tots vulguin seguir aquí amb nosaltres, per mi és un honor. Vull dir que Sí, un aplaudiment per ells. Però podem fer un mini... Farem alguna cosa especial l'últim dia o no? Com, perdó? Si farem alguna cosa especial l'últim Home, dia. l'últim dia farem alguna cosa guai, sí. Sí, no? Sí, però no diguis res. Un tub de confeti. No es pot dir res, no diguis res. I un trequiat aquí. Alguna cosa passarà el dia 27 de juliol. Us ho heu passat bé? Sí. Doncs ara apagueu totes les teles, totes les pantalles i a jugar. Fins la setmana que ve. Adéu! Adéu!